La nostra escola, Josep Barceló i Mates, és Escola Verda des de l'any 2000. Molts alumnes, pares, professors i veïns han participat en les diferents activitats del programa Escola Verda des de l'any 2000. Avui volem presentar una de les activitats prioritàries del programa d'acció 2009-2012 d'Escola Verda. Apadrinem les torretes! Un treball cooperatiu i en xarxa de l'Escola Josep Barceló i Mates de Palafrugell, Girona, amb altres entitats de la vila. Aquestes maquetes són un petit exemple d'aprenentatge servei per al nostre barri i la nostra vila. Volem millorar el compromís dels alumnes i de tota la nostra comunitat educativa vers un espai privilegiat i avui en estat deplorable de les Torretes, futur Parc Central de Palafrugell. Us preguntareu per què treballem en aquest espai. Doncs bé, amb aquestes imatges dels passadissos de l'escola podreu apreciar la importància que tenen per a tots nosaltres. Des del nostre pati, a pocs metres, s'enlaira orgullosa i vigilant la Torre de Guaita, envoltada dels 13 pins i avui tristament oblidada per als poders públics. Apa, nois i noies, anem a visitar-la. Quins tresors i records tindrà guardada? Hi havia una vegada una torre de guaita anomenada la Torre dels Moros que... Vinga, vinga, nois i noies, anem-hi! Les torres de guaita o defensa són, sens dubte, una de les característiques del nostre litoral. Als Països Catalans, a tot el litoral, trobem de tant en tant torres de guaita. Aquestes feien la tasca de prevenir i donar alerta a les poblacions costaneres de les incursions de pirates del Llevant i nord d'Àfrica. Des del segle XII fins al segle XVIII, però especialment al segle XVI, després de la caiguda de Constantinoble el 1453, en mans dels turcs otomans. Les incursions marítimes del litoral per part de pirates barbarescos atemorien la població i es convertien en un malson quotidià per la pagesia de la comarca. Les torres de guaita, situades en llocs estratègics per poder observar el mar o els camins principals, eren bastions de defensa eficients i en equip. L'any 1284, Pere el Cerimoniós estableix que les torres s'han de comunicar amb fumades de dia i fogueres de nit. També podia fer-se amb so de corns. Des de la Torre de Guaita de Sant Sebastià s'enviaven avisaments a les altres torres. Entre elles, i la més destacada per la seva ubicació, fou la Torre dels Moros, Torretes, construïda al segle XVI i XVII. Posteriorment s'hi adjuntà la construcció d'una masia. Des de la primera planta es divisa una panoràmica als quatre vents que la fa, juntament amb la de Sant Sebastià i Calella, una de les torres més importants dins el sistema defensiu de Palafrugell. Aquest és un senyal geodèsic de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. És un senyal molt important perquè ens permet fer mapes i conèixer els límits del territori català. L'alzina surera és una dels arbres més emblemàtics de la nostra comarca. Ella ens dona pela de suro que ens permetrà desenvolupar la indústria de suro, fer taps de suro. Aquesta pasterada de ciment ens recorda que hi havia una torre metàl·lica antiincendis, una feina molt important per preservar-nos del foc als boscs de les Gavarres. Els 13 pins pinyoners envolten l'esvelta Torre de Guaita. Són arbres mediterranis adaptats a la nostra comarca. En ells aniden els ocells que amb els seus cants animen la nostra vida diària. Un petit bosc al mig d'una macrourbanització acompanyada de la Torre de Guaita permet als ocells i altres animals menors com els conills, les sargantanes i de tant en tant el porc senglar amagar-se i gaudir del seu recer. La olivera, arbre tradicional i antic de la nostra comarca, té un petit espai en el parc. Ella ens dona els seus fruits com regal de la natura als visitants del parc. Els ocells que més hi viuen en aquest petit bosc són les mallarengues, els repicatalons,
els verdums, les caderneres, els pardals comuns, les garses, els puputs, les merles, els coloms i sobretot les gavines. La macrourbanització de luxe està paralitzada per la crisi del totxo. Ens mostra que no es pot edificar sense límits i sense una planificació sostenible. No sabem de ben cert com acabarà aquesta història. Tan maco que estava abans ple d'arbres i animals. Ens trobem en el despatx de la màxima autoritat municipal de Palafrugell per parlar del futur parc de les Torretes o parc central de Palafrugell. El senyor alcalde, el senyor Sergi Sabrià, ens rep molt amablement, però també amb reticències per l'estirada d'orelles que li farem per la situació deplorable d'aquest espai tan emblemàtic pels palafrugellencs. Molt bon dia, senyor alcalde. Molt bon dia i benvinguts al despatx de l'alcaldia. Senyor alcalde, per què és important per a la vila de Palafrugell el Parc de les Torretes? El parc és important perquè no ens queden moltes zones verdes a dintre Palafrugell i aquesta segurament és la més gran que tenim. I vaja, l'hem de conservar perquè tots els pobles necessiten un pulmó i una zona de passeig i una zona verda que la gent la pugui disfrutar sense sortir del poble i l'única que tenim nosaltres és les Torretes. Quins són els projectes que s'hi porten a terme en aquest espai actualment? Els ajuntaments en general són pobres i no tenen gaires diners i per tant han d'aprofitar les oportunitats. I a les Torretes la idea que teníem nosaltres era, comptant que al costat hi feien uns pisos, a la gent que fa pisos o cases, tu com a ajuntament el pots obligar a fer millores pel poble. I aquesta gent, nosaltres els hi vam fer un plantejament que era arreglar tot el parc i convertir tot això en un gran jardí al mig del poble, com dèiem abans. El problema és que això ho vam fer just en el moment que comença la crisi i aquesta empresa ha desaparegut i per tant això ara ha quedat aturat. I si ja era un espai que no estava gaire cuidat, ara encara ha empitjorat perquè fa molts mesos que no hi intervé ningú. Tenen previst rehabilitar la Torre de Guaita i la Masia? Tenim un projecte de rehabilitació de torres que ha d'incloure també les Torretes. No sé si heu pogut anar a veure la torre del Far de Sant Sebastià, de l'Ermita, però aquesta ja l'hem acabat i ha quedat molt bonica. Ara estem pendents de començar-ne a rehabilitar una altra i després hauria de venir la de les Torretes, que aquesta és una mica més complicada perquè no és només una torre, sinó que és un espai bastant gran i que està molt malament i els hem d'anar recuperant perquè al final el patrimoni és el més important que tenim i en un poble com aquest que és turístic, a més, són cosetes petites que has d'anar arreglant perquè la gent les pugui visitar. Quin model de parc pensen desenvolupar en aquest espai? La idea era fer un parc de natura que la gent el pogués, amb zones de passeig, que la gent hi pogués passejar, fàcil de conservar vol dir sense fer invents, perquè la gent fa parcs i després hi planta palmeres i coses que no són d'aquí i llavors això és molt difícil de conservar i costa molts diners i aquí no. La idea era recuperar la flora i la fauna pròpia, el sotabosc nostre, plantes aromàtiques i bàsicament tenia una zona de passeig amb bancs, hi havia fins i tot una petita guingueta amb un bar on poguessis fer una Coca-Cola i poder-t'hi passejar, amb una zona també de parc infantil. La veritat és que la proposta és bonica. Com valora que l'escola Josep Barceló i Mates de Palafrugell apadrini aquest espai i tossudament demani actuacions urgents dels poders públics? Molt bé, perquè estar al costat del col·legi, sou qui més el podríeu gaudir. A més, està molt bé que vosaltres us preocupeu no només per l'escola i l'estat de l'escola, sinó que us preocupeu per un espai com aquell que teniu al costat i que per tant us preocupeu per tot el municipi i que és la feina que us toca, apretar l'Ajuntament i nosaltres fer-vos cas.
Ara molt petits, per ja anar anar posant pressió a l'Ajuntament. Com treballa en xarxa i cooperatiu d'aprenentatge a Cervell, com podem col·laborar l'Ajuntament amb l'escola i la comunitat de veïns en l'entorn del Parc de les Torretes? Em van parlar, el dia que vam venir a fer el programa, el xerraire, allà em van parlar amb una sèrie de pares i després jo em vaig parlar amb en Màrius de Medi Ambient, que també hi era aquell dia, i amb la gent d'urbanisme. El problema és que aquella casa ara mateix està tan malament que els nens no s'hi poden apropar perquè té massa risc. Per tant, aquí el que s'ha de fer és començar l'Ajuntament, com a mínim estabilitzant que allò no tingui riscos, i a partir d'aquí jo crec que es poden fer moltes coses, perquè allà hi ha espai, perquè dèiem, una zona amb plantes aromàtiques, perquè les plantes aromàtiques les podeu plantar vosaltres i les podeu cuidar vosaltres, que segur que ja teniu un hort a dintre l'escola, però que podeu tenir també un espai a fora, que hi ha moltíssimes coses que es podrien fer. Però aquí sí que ja no cal que m'ho digueu vosaltres, ja ho dic jo, si primer no arreglem una mica l'espai, no podem començar. Per tant, qui ens toca primer moure fitxa és a nosaltres. Moltes gràcies, senyor alcalde, i mans a la feina, que venen els pirates i els hem de defensar. Moltes gràcies per venir, ja sabeu que sempre que necessiteu alguna cosa, si puc, us intentaré donar un cop de mà, que vagi molt bé.